Io ho potuto stagliare. Venga, Cristian. Venga. Ah, no. Ah, vale, ha rebotat. Us recordem que en categoria sènior, en Marc Pujol va líder en categoria només masculina amb 8,94 i l'Aroa Martínez, categoria masculina. Després ja ve en Pau Rodríguez amb 5,55 i Guillem Domènech amb 5,48. Així que us doni l'oliva, aneu rossegant, aneu-vos-la preparant. 4 i l'Aroa en categoria femenina en 9,28. Per tant, de moment, gràcies a la Laia, de moment són tot marques perfectament assolibles i hauríem de començar a veure una mica de competència. Sota de nou. Bé, haurem d'actualitzar els rècords. I per sobre de 12 potser també. No estic acostumat a mirar cap allà. En Miquel Mas davant, val. És que tarda 15 anys que li va fer. Ja n'ha tornat a venir més. 12-17, nou rècord del món mundial. Vinga, Dani Soler. Ens té habituats amb un llançament parabòlic. Jo amb oliva blanca el llançament parabòlic. I encara té una altra oportunitat. Sembla que la competició s'anima. Sí, i aprofitar-lo, si no perquè pels de darrere no quedin res. Sí, Galivet. M'estava distrient aquest noi la Sant. Us recordem el premi. El primer premi en categoria masculina. El pot amb tots els euros que hagin comprat per les olives i un trofeu. El segon sopar a l'Europa. L'Alba ha rebotat, no ha entrat encara. Vinga, de moment ja hi és. No! A sobre de 6, a punt per tirar. Vinga, en Joel. David, aparta't que l'espantes. Tira't enrere que l'espantes. No li cries a l'orella. Un altre. No passa els braços que has d'escalfar. Has d'escalfar les galtes, la llenca. Vinga. En quin pla? Bé, bé, bé. Més de 7 metres. Vinga, en Pau. El mateix equip. Aquí jo diria que per sota de 8. Segon intent. Vinga, no supera l'anterior. En Marçal. Aquest en distància va bé per calcular-lo, és difícil controlar. Vinga, la Cristina. Després en Cristian, la Cristina. Us recordem que quan agafeu el pinyó, si us plau, comenceu a arrossegar-lo i que el pugeu a dalt directament. De nou n'hi ha molts. Recordem que el segon amb 9,17. Ai, el tercer amb 9,17. El segon amb 9,19. I el quart amb 8,94. 9,13. Es posa quart.
¡Llamón! Espera, espera, la foto, la foto. The sound of music I like.